que tinc que anar a trobar el pues seré molt malament. Camp va quedar tot sol, li afoi sa pagesia, no hi ha sa gent que hi havia, tota sa terra tothom, el camp va quedar tot sol. Et ser pagès era una honra i ara és tot al revés. En el poble guanyem més, tothom vol fer feina ombra i et ser pagès serà una honra. I el pagès que se l'estima no la vol abandonar, perquè el que hem de pensar sense el camp no podem viure. No tens gens de calor. Que et posava... No, fa fresqueta. A més, per tapar que no me vegin res. El sol no... Vull dir que el sol no ha sortit per res pràcticament i està... Sí, no, és que ho fan. No, m'estic més que ho facis tu. I d'aquí tenc que davallar. I crec que ja no tenc que entrar. Sabeu que de qualque manera no me l'he d'atropellar. Tu feies favor de callar, que sempre em vols rectificar i en jo ja no tindràs manera. I tot d'una contestaré i hi has de posar interès. Voldria que renegués i que escoltés de maler i així una vegada més. I jo rectificaré i quan vegi que tu fas bé ja no te diré res més. I ell sempre té que guanyar. I ja veig de qualque manera. I és filmador qui prospera i no sé què és el que traurà. Jo només de ratificar. Saps el que acab de pensar, que de jo tu ja quedes enrere. I tu en tens un mal costum i que te creus que tot t'ho sap. I crec que n'has de passar un fum i quan t'hagis escoltat i que cara t'ha filmat i he vingut amb un conjunt i si va així i està armat presta s'haurà dur damunt. Ja fa estona que ho estic pensant i damunt ell
ell jo m'asseuria i no sé el que trobaria a on van d'anar practicant. La foto anaràs esguerrant perquè ell ara ja està pensant i a veure jo què li faria. I no em vulguis fer la punyeta i escolta el que et diré. I no em vulguis fer la traveta que si caic m'així i cauré. Veure la cosa tan neta i a tu no t'enganaré i voldimar a saber que té i així sabrà el que té. El públic t'agraeix, el públic t'agraeix això que fas, o sigui, això. Però el públic també pensa en un moment donat que allò s'hauria d'acabar i anar a una altra cosa. Saps què vull dir? Per tant, el que hem fet nosaltres, haguessin continuat i haguessin girat, hagueren enrotllat d'això. Sí, potser del que fos, no? Ja hagueren enrotllat d'això, de la natura i de l'Alaiot i de la... tot. Una cosa que també record d'un dia és que hi havia un matrimoni davant nosaltres. No sé, així estàvem molt, no sé, i jo vaig fer la glosa que veure una parella tan unida en aquesta edat, que era que jo me donava una alegria i una satisfacció i me va agafar com una morrinya. Aquella dona, les llàgrimes li van caure. En les paraules aquestes. Totes les estrofes potser van tenir molt de sentiment. I vaig veure que s'emocionava ella i me vaig emocionar jo cantant també, vull dir, això hi entra. Clar, sí que... degut a que el meu pare era glosador, algo, per no dir un 50%, influït amb això. Perquè jo era un enamorat de la glosa, no del meu pare, de tota la glosa que feien els altres. I quan un per un van anar morint, van quedar 2 només. A partir d'aquí, llavors jo me'n vaig donar compte de que la glosa anava morint, anava acabant. Era l'exterminació de la glosa. Llavors me vaig posar en feina i vaig pensar de fer aquests cursets i donar a conèixer més a fondo la glosa. El característic de la glosa és no glosar un tot sol. Un glosador tot sol no pot fer un glosat, perquè hi ha d'haver pregunta i resposta. Això és normal, no? Sempre. No vol dir que ara aquí em passés una i digués que me feies una glosa i fos un tot sol, feia la glosa. I tampoc glosar sense la guitarra. És un costum, i el costum fa llei, la llei la fa el poble i el poble fa cultura. El que provoca el glosat és el moment, és l'ambient, és el context, són les circumstàncies i és algo viu, no és algo estàtic. No? Tu pots dir com és que diu això allà i és perquè ha estat passant per allà un home que ha tropissat i tu li fas. Quan passen coses al moment i tu fas una glosa, intentam que surti directament el que ha passat en aquell moment, o un home ha caigut de la cadira, o el que sigui. Veig que la gent se'n doni compte que realment no duim res, però és que res és estudiat. Però hi ha gent que encara s'ho pensa. Si no mos creuen quan anem a glosar, si així de vegades, s'està dient en aquest moment, si així de vegades te diuen vosaltres ho havíeu preparat, si tu els hi passes un CD, no dones a conèixer una improvisació, amb un CD no dones a conèixer improvisació. Improvisat. Completament improvisat, res preparat. Un aquí, un allà, aquell respon, aquell també. Res de que sigui preparat. No hi ha res preparat. I nosaltres hem d'anar damunt la improvisació, que aquest món de la improvisació, gràcies a Déu, és molt gran, molt extens, que no arribarem mai a la fi. Sabem al principi quin és, però a la final
Les coses no són estàtiques, no? Qualsevol cultura Tot hi ha evoluciona. influències i innovacions. El problema crec que està en quan una innovació és massa grossa o bé massa repentina O la per vols dir imposar, estem no? transgredint la cultura. Clar. És aquí el problema, no? Una influència suau s'assimila i la cultura barata. Això és el procés normal, crec jo, de qualsevol cultura, no? Ara, quan el canvi és massa brusc, ara si llevessin la guitarra desglosat menorquí, això, no és assimilable en tan poc espai de temps. Qui sap si d'aquí 160 anys no et sonarà en guitarra, et sonarà en un altre instrument. I també hem de dir que antigament se sonava guitarra i mandúria i guitarra i violí. I això ho estem intentant a veure si ho podem lograr. Però no sempre trobes una mandúria disponible i un violí. Guitarres n'hi ha moltes, però sí que se feia, Sí que se feia. Per exemple, cantar una cançó, un fandango, amb un ritme de rock. Amb un ritme de rock. Això s'ha fet darrerament. Val? I s'ha fet a trotxa i motxa perquè s'ha fet amb un objectiu que està comercialitzat perquè avui se ven el rock. Val? En el mercat se ven. Però introduir un ritme de rock o un ritme de jazz amb un bolero menorquí o amb un fandango menorquí, jo ho veig tristíssim, aquestes innovacions. Això és la pregunta que t'he dit jo, que és saber, i és molt mal de saber, quin és el límit entre una influència assimilable i una influència no assimilable? Per tu no ho és, per una altra persona ho serà. A passos tan accelerats per jo no està Una altra bé. persona considerarà que mentre s'aguanti un poc l'estructura mètrica i el que és el vocabulari de la cançó és totalment assimilable. Tu, en canvi, consideres que és una catàstrofe. Sí. Vull dir, jo no defenso ni una cosa ni l'altra, no entro en valorar-ho. Sí, està molt bé que no Però ho crec defensis. que és limitat la pregunta aquesta, quan estem transgredint i quan no, no? En la innovació. Jo crec que Antoni ha donat una miqueta d'esclau. És a dir, a vegades d'aquí 50 anys serà diferent la cosa. Però sí que puc dir jo hi ha 60 anys i sent les gloses que sentia llavors. Sí. Hi ha 60 anys que sent les gloses que es feien llavors. No les gloses, l'entonació, la manera, el ritme. I això m'hauries d'escoltar, que el que te diré és massa. A tots vos puc assegurar que serà molt mal d'engreixar perquè és un porc de mala raça. I com que jo ara t'he escoltat, te'n faré una i basta. Ja que hi m'has mencionat, creu-me que som de bona pasta. Jo puc ser un porc de mala casta. Jo puc ser un porc de mala casta, però tu ets un porc feixat. I jo també vull atacar. I ho faré com un corsari. I fins i tot davant notari jo ho podria afirmar. I ell per res pot engreixar. A jo em van dir que se li va aferrar i es cucot solitari. Per lo que estic lluitant és que la gent sàpiga què és la cultura nostra i que l'entengui i que l'apreciï i que l'espartesqui per allà on pugui. Així com hem fet nosaltres, que hem anat per aquí, per allà, i hem anat persiguent aquests granets per la nostra cultura, així com hem anat recollint aquests granets de la cultura de diversos puestos que hem anat.
I tot això és el que engruixeix, o sigui, el que enriqueix la nostra cultura. Més visió tens de les coses, més content jo tenc que estar. I jo crec que darrere el context meu i que estigui aquesta satisfacció, jo crec que hi ha la satisfacció d'altra gent que també pensa el mateix. Ja sé que aquesta gent que pensa el mateix que jo és minoria, però són nosaltres que hem d'anar cap a aquesta gent. Nosaltres tenim l'obligació moral d'anar a aquesta gent. Jo, la cultura popular, la miro no com a cultura popular en si mateixa tancada, sinó com una eina per un progrés. Jo vaig veure, perquè com ha dit en Miquel, vaig ser un privilegiat en quant vaig poder tenir uns estudis, però la procedència pagesa i tota la meva revoltança veren, veure com se manipulaven aquella gent. És dir, no se li donava... A mi me van amagar moltes de coses, però és que en aquella gent se li privava de que en sabéssim les altres. I jo vaig veure que el que se pretenia era que la gent no sabés res, que la gent no estàs informada. I de la desinformació naixia l'abús de poder. I jo veia com s'abusava per part d'un estatus dirigent, un polític, un comerciant, tota una altra cosa, s'abusava de l'ignorància d'aquella gent. I jo sempre he lluitat per culturitzar la gent, més que per fer cultura, perquè d'aquesta manera la gent pogués creure i tenir confiança en ella mateixa. Sabent que ella, el cantar, li suposava una cosa bona per ell, però li donava una confiança que diguéssim amb ella. Per tant, si tu no tens una formació interna teva, i una formació interna teva és humana, com a persona, no una formació universitària, que és la formació que te dona aquest ensenyament quotidià de la vida i de la llibertat de cada un. Això per jo és lo important de la cultura popular. Avui ens tens la globalització, també se mos intenta posar un cercle més gran, però se mos intenta encerclar la nostra manera de ser i la nostra manera de pensar. I crec que lo important és aquesta cohesió de la gent de pertinença, i això només s'aconseguirà a través de la cultura popular. I d'aquí per jo és la gran lluita que sempre he intentat dur, que ha estat que la gent de baix pugui arribar alt. Jo sempre he tingut, i crec que és una gran màxima, és que el millor dinamitzador cultural és aquell que la gent no sap qui és. Perquè el que interessa no és la persona, el que interessa és el fet. El que interessa és que aquesta festa siga. Han rigut, han comentat que un any a Gràcia, ja fa 10 anys que feien foguerons, i que un dia a una recepció jo vaig sortir pel diari i posava en l'últim de la fila, perquè jo estava assegut a la darrera fila enmig de la gent en terra, i damunt una gran tarima hi havia 4 regidors, 8 directors generals i no sé qui més. I des que veia un periodista me va fer aquesta foto i la va publicar. És a dir, jo m'era igual, és a dir, a mi el que m'interessa és que se faci allò, i que quedi allò. No que sàpiguen que jo he estat en secundari. Total, pulvis est et impulvi reverteris. La vida d'Estafonet i Cardabona s'hi dormia per cada se n'hi fa dia i sempre dur sonen darrer. O sigui, són molt diferents d'una a l'altra, perquè cada feina
se fa la tornada mediant la feina que fan, l'esforç. Per exemple, hi ha la de segar fusella. Que el ritme de cada tonada té que veure amb la feina que En la feina, és el que dic. Sí. Cada moviment, segons el moviment de la feina, la tonada va en funció, el ritme de la tonada va en funció del moviment que tenia la feina. Aquí de dins, en Biel va venir un any a gravar la tornada de Segan Fusella. I Antoni li va posar del micro per fer-ho més bé. Ai, sí, I en Biel, com que no sabia cantar si no segava, anava segant i anava passant d'un micro a l'altre en gran desesperació des que gravava. Sí, perquè segar fuselles així, ai, se va, damunt la feina es va, segador de fusella. Segava sent. Ai, un tens en segava sent. Ai, ara no poneix 50. Ai, jo que he tornat dolent. Ai, un tens en segava sent. Cada gat fa, ai, un tens. I anava damunt I es cantava en el moment en què... Sí. No ho feien tan llarg com ara, perquè una cosa és fer la feina i l'altra és cantar així, de drets. Ni tan bé, o...? Ni tan bé, feien bé, però... Cantaven per passar-se bé, perquè la feina era mala de fer. Ara ja veus allò encara vera més, vull dir que no... Se de cantar en Fussó, que segar cantant en Biel allà de dins, m'agradaria que l'haguéssiu sentit de gent que anava a segar, perquè segar és així. I se fa la tonada tan llarga. Quan segàvem sempre anàvem bé, en la Fussó, ens vam moure per la terra. Però, per exemple, vostè cantava quan segava? Sí. És que se fa quan se fa la feina. I quan segaven en la Fusella, que això seria el mànec, va dir: ai, els segadors de Fusella, i anaven por... ai, s'haurien de rebentar. Ai, perquè voldrien tomar. Ai, perquè voldrien tomar. Ai, cada cop una gavella. Ai, cada cop una gavella. Ai, els segadors de Fusella. I quan eren aquí, en la Fusella, en la punta de la Fusella, replegaven i feien la gavella, anaven estirant i feien la gavella. I de la gavella fent la garba. O sigui, això... Cada feina, ara anem al psicòleg, fem ioga i abans Sí. No, és que llavors no n'hi havia de psicòleg, n'hi havia de mestre. Havien de cantar. No tenien temps de tenir estrès. Quedava de la terra. I tota classe de feina tenia això, igual que, per exemple, blanquinar la casa, quan se blanquinava també les dones anaven així, tot això. Blanquinant, sí. Ai, m'agrada sentir cantar. Ai, la dona blanquena d'ora. I així s'anava cantant la cançó. Va venir. Han de formar una escola i han d'ensenyar aquestes cançons. Hi va molta de gent a la pobla que me va dir si me n'anava d'escamp. Men, tu ensenyes les tonades d'escamp, sí? A nen petit, dic, sí, a 5, 6 i 7 anys. Estàs loca, man. Això no ho poden aprendre, això ho han d'aprendre fent les feines i quan siguin grans han de ser fredins per aprendre-ne. Els 12 o 13 anys que tenim a l'escola, tots aquests senyors que pensaven això, els temps aquest els ha demostrat totalment el contrari. Els qui no ho volen entendre és perquè no viuen en aquest món, perquè quan senten els al·lots que canten, pues han d'entendre que el que deien fa uns anys no és vera. Anaven equivocats. Era un canvi que no ho coneixia el poble i no li entrava dins el cap que amb un casset o perquè nosaltres cantàssim a davant els nins ho prenguessin perquè ells ho van aprendre dels seus pares. No, dic que hi havia un xeremier mallorquí que va fer la ruta de Santiago, peu, tocant les xeremies.
I quan va arribar a la catedral va anar parlant Solean d'allà, i li va dir que ell era un xeremier i que tocava una cançó que era gallega. Que la cançó que tocava aquí moltes vegades, la Sauborada, és dir, que és una cançó gallega, i li va demanar per tocar a dins la catedral de Santiago. I estent del Botafumeiro, ell va sonar la tonada. De fet, me va cridar en el mòbil i me diu, no aturis el mòbil i me sentiràs. Com estic sonant dins el Botafumeiro, va dir. Vull dir que... Hi ha tocades que són d'aquí. Mira, hi ha un xeremier... És que nosaltres tenim aquí al mig, perquè ha passat tothom, i clar, les influències que tenim, el que és nostre, no sé si poden dir que hi hagi res que sigui nostre. Com a més antic hi ha les tocades de Cossiers o d'això, que se toquen en Fabià tot sol, i això sí que, potser sí que té una certa antigor. Per tot el que són xeremies, els boleros tampoc no són nostres, són importats, i els boleros és com aquí, com el ball, saps? Cortesà per excel·lència de Mallorca, el bolero mallorquí, i de nostre té poc. Bolero d'on ve? Ve de Madrid. Sí. Va venir la noblesa, perquè els senyors tenien les finques i tenien la gent que estava empleada allà i feien balls i tocaven... Són modes. Sí, i llavors ho va agafar la gent. Són modes. Els xermies estaven molt cotitzats. Quan les llogaven per tocar unes festes cobraven moltíssim. També els llogaven a tocar 3 dies seguits a un poble i cobraven el mateix que un picaprader tot un mes. És com si ara mos llogassin nosaltres 3 dies i mos pagassin 1.200 euros per tocar 3 dies. Això no passa, no? No passa, no? El regidor de l'Ajuntament ja s'ha assustat. El regidor s'ha assustat, ja. Abans pensa que abans els mestres se morien de fam i ara no, les coses canvien. Però quan van començar a venir orquestes i bandes de música, això, els llevaven la feina per les festes dels pobles, la gent volia ballar a Ferranda. I també se van haver d'adaptar les noves modes i van haver d'incorporar en el repertori tocades que tocaven les orquestres. I van incorporar parts dobles, qualque masurca, i així, anaven incorporant peces i així podíem fer una festa a Vall de Ferrat tocant en les xeremies. Aquí on no hi havia electricitat, se feien els balls en les xeremies, que no havien de menester cap res. Entenem per cultura popular que és, com ho explicaria, és la base de la cultura. De fet, les grans cultures sempre han arrencat des del poble i el poble fa de sedàs. És a dir, quan ell no assimila qualsevol informació cultural que li arriba i la autoconverteix per ell entendre-se i per l'expressar, no existeix, desapareix. Dic que la cultura, fins que el poble no l'ha absorbida, deixa de ser cultura. I a tots els nivells, és a dir, tu i jo anem, caçam un coní o caçam una tòrtera. I en començam a fer coní en ceba, que en dèiem aquí, que està boníssim, a més. Això perquè se converteixi en plat popular de molta més gent que ho provi i que ho mengi. Perquè si arriba molta més gent i ho mengi i no li agrada, automàticament mos quedaran tu i jo almenys menjant coní en ceba. Això aplica-ho a la música, aplica-ho al vestir, aplica-ho a qualsevol sistema d'expressió artística. Llavors ve el gran cultureta que absorbeix de la cultura popular, se munta la seva història
la ven com a propi i se penja la medalla. És a dir, que defensaríem per damunt tot la moguda cultural, primer el poble com a tal, i d'aquí ve la nostra lluita i el fet de voler defensar, perquè el perill que veiem ara és que se passa del poble. És a dir, el sistema capitalista i el sistema neocapitalista ha passat d'aquesta història, és a dir, crea un producte que el ven i aquell producte rel o no rel és igual, ell ja l'ha venut, ja l'ha cobrat, ja ha fet el seu quart ús i automàticament en fa un altre. Però si jo ara te faig una versió de Beatles, és la meva versió de lo que jo he entès quan ells van composar. Però ells, quan van arrencar en el rock, degueren sentir qualque lloc, qualque sistema, qualque moviment, o senzillament van protestar, però d'un fet cultural popular, no ells per si sols, entenc jo. De fet, d'aquí 200 anys, penso que nosaltres haurem desaparegut i el fenomen rock se mantindrà. Mala puta cantonera, t'has boixat tots els dopes, t'hem deixat la cama torta i els collons a l'enrevés. Mala puta cantonera, t'has robat tots els dopes, m'has deixat la fava torta i els collons a l'enrevés. Salta i contestava. Això passar la censura. Això per nit no. Per una puta passeta m'has robat tots els fideus. Mala puta, si no geus, jo te boixaré que quedaré de dreta, jo te boixaré de dreta per una puta passeta, ai, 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 ai. És que a nosaltres mos va ensenyar una senyora molt major, que la cantava sempre, que ella la cantava quan era jove, deia, i li han posat la tonada antiga i tots mos entenem així. Que és tan diferent, és a dir, no ha estat recuperar una cosa, com diu en Miquel, que estava morta i que l'enguda de viure i això, sinó que això era viu, a dins els pobles viu. És a dir, pandilles de ximbombers com aquesta, a dins Artà n'hi ha moltes. Hi ha molta gent que s'ajunta i fa una ximbombada. I això sempre ha estat viu. I nosaltres hem tingut la sort que un parell ja de molt jovenets i això tenien el tio que en tenia, son pare que feia ximbombades i ha anat cantant aquestes cançons, però no és que ara aquí encara no és aquest perill perquè nosaltres les seguim cantant i el poble, molta gent del poble la segueix cantant igual. Nosaltres ho fem per divertir-nos, nosaltres tots aquests anys mos juntam i ho fem per passar gust i per divertir-nos i res més. I el Lota jo no el conec, no! Ni t'havia vist mai, però sé que tens un tall, que no sé de quina vaig dominer, Marit, no estigueu gelós, una fruita que no gasta, no fa racionar-te el tasta, mentre que hi hagi per vos dominer. I un home quan era jove a un altre li demanà, has de dir com sa barrina, Estimat meu, dues eines són males de manejar, tu dues em vol boixar i amb una de vols em feina
avión, pues lo quiso el destino. Pero mi corazón se quedó frente al mar en mi viejo San Juan. Adiós, adiós, origen querido, tierra de mi amor. Adiós, adiós, diosa del mar, reina del palmar. Me voy, pero un día volveré a buscar mi querer, a soñar otra vez en mi viejo San Juan. Viene aquí, Maria. Marieta. Maria. Maria. Haurem de tocar. No tens genoll fotut. Tens genoll fotut i no pot ballar. Ja no ho sé fer, ranxes grosses. I et cantaré una cançó i mentre li canta una manera en la guitarra ella mou el cul balancejant els pitxis d'una rialla i mirant poqueta dic el ullet del noi de Calella baixant el cos marcant el compàs d'aquella manera el teu cos m'encera, el teu cos em pot voladeta vella jo t'estimaré fins la fi del temps si tu vols ser meva i la vella luna sense el talentar a la cintura ballant soltura pel seu amant remena pilar cada vespre la tavertera ensusadora espera el galant que com cada nit l'ha enamorat amb la guitarra i un plat de vi canten alegre tots a la nit cançons de Cuba, cants de mulata i voleu marit. Jo, per jo, la cultura popular l'entenc com una persona que neix amb un sac penjat a l'esquena i que cada dia hi posa una cosa. És a dir, jo fa 71 anys que duc aquest sac penjat a l'esquena i en 48 hores he pres moltes de coses. Són coses que he anat assimilant i posant en el sac. I el dia que jo me n'aniré, el sac quedarà, se prodirà, la tela del sac. I dins totes les coses que hauré anat posant al llarg de 71 anys, qualcuna en quedarà per terra, que qualcú la replegarà. I que en deixem una cada un, t'imagines la quantitat de coses que poden deixar per la gent que vendrà? Al seu